de les coses que jo trobo que és més important, no, és el fet de que estem parlant d'una de les bases de la cultura, que és precisament la lletra escrita, val? La literatura, que ha sigut durant més de 2000 anys, no? Dins del món occidental, ha sigut un territori molt masculí, tot i que sempre han hagut dones que han escrit, recordem. Jo soc Anna Gascon, secretària d'Acció Cultural, i jo crec que ja sabeu què és Acció Cultural, o què és Acció Cultural, sabeu que com que els tres elements bàsics nostres són la llengua, la cultura i el país, i cap d'aquests tres elements bàsics no seria possible si no visibilitzem el 50% de la població que forma part d'aquest país, d'aquesta llengua i d'aquesta cultura, que és la producció de les dones. Una presentació d'un llibre i al mateix temps una actuació musical, no? Naturalment, a l'acabar la presentació es farà una tertúlia en la qual podrà participar el públic, no? Sobre el llibre, en el qual en cada una de les xerrades participaran una sèrie de persones. Per exemple, comencem el dia 18 de setembre amb Lliris Picó, autora de Si escriu Cèlia, publicada per Bullent Edicions. En esta xerrada participarà Natàlia Gisbert, autora alcoiana, participarà Núria Sendra, que és l'editora de Bullent, no? I participarà Pau Blanes com a violinista. Entre Natàlia Gisbert, Núria Sendra i Lliris Picó s'establirà aquest diàleg, aquesta tertúlia que volem que siga l'inici per a claríssim i pràcticament el mateix que deia la Montserrat Roig, perquè és la meva llengua, no? Perquè és una llengua que encara està minoritzada, que encara està atacada, perquè si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú, i senzillament el que vull, ja està. L'objectiu principal, a part de portar el fil conductor un poc també en aquestes tertúlies, és crear uns ambients que conviden un poc a la reflexió del que s'ha parlat i del que estem mantenint al llarg del llibre. Per això hem triat melodies que són senzilles i parlen especialment a la reflexió i a la part més íntima. Aprofito per donar les gràcies per convidar-me a aquest projecte tan fantàstic i necessari. En el món de la música ens passa un poc igual i ja que tinc el micro sempre treu, aprofito per destacar el treball d'una musicòloga, és Akira Ventura, que podeu buscar en les xarxes socials, que ha fet un mapa mundial de creadores d'història de la música on totes les dones del món estan catalogades per les seves obres. De fer-nos partícips d'aquest cicle. Bueno, simplement volem convidar a tota la ciutadania, lectores i lectors, a que acudisquen, que de segur que van a quedar molt contents i esperem que tingui aquest cicle continuïtat en altres edicions. I en primer lloc agrair que ens hàgiu convidat a aquesta roda de premsa i des d'Escola Valenciana, que som evidentment feministes, agraïm molt i valorem molt positivament que hi hagi cicles de presentacions i tertúlies de dones que fan literatura en valencià i que són valencianes, perquè pensem que són un referent per a la gent jove. La coordinadora per valencià de l'Alcoià del Comtat, com sabeu, des de fa molts anys treballem per la defensa de la nostra cultura i la nostra llengua i per descomptat també hem d'estar al costat d'aquesta iniciativa tan bonica que va donar visibilitat al treball d'aquestes dones escriptores que han de convertir-se en referents de les nostres xiquetes i dels nostres adolescents que tenim ara a centres educatius per donar aquest impuls a la literatura femenina, de dones, feminista. El projecte s'ha sumat perquè nosaltres volem, un dels objectius és visibilitzar a les dones, visibilitzar el que fan, visibilitzar en tots els àmbits, però en la cultura en aquest cas és el que més, perquè per moltes escriptores que n'hi hagi, moltes músiques. En valencià, les lletres, la cultura i la llengua serà